Però mira com ens peguen els nyordos de la Brimó, però mira com ens peguen, el buc és un vendido. Peguen i peguen i tornen a pagar els nyordos de la Brimó fins a algun ull buidà. Que li donem un amor a l'Iot, que li donem perquè ens torni el porno. Mai m'estidura moltes alabances al cap del torre i noves eleccions. El 21 de desembre, fum, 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 el procés d'independència, fum, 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 ha nascut un botifle independent però convergent, fill de l'era pujolista, només veu que ratafia, fum, fum, fum. En el parc del procés estan junts la CUP i Esquerra, todos unos botiflers i el Torra que no s'entera. Ande, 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 que esto ya se frena, ande, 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 duy en cuarentena. El procés ja congelat, suspensa retira, el PSOE coronat, en Rufián admira. Quan en la negociació la burra s'ho fa pitjor, d'una bu-bu-bu, d'una ti-ti-ti, d'una bu, d'una ti, d'una botiflera, traïdora i masella. Santa d'ull, suspensa d'ull, porten anys enganyant, els liris pensen que ajuden votant, però millor són els containers cremant i l'abril o pagant. Buc és un fill de la gran Santa d'ull, tràgica d'ull, els votants han comprat la mentida d'aquests botiflers. Repeteixen sempre TV3, la raó del fals, el procés va allargar.